A mi m'ha anat molt bé fer el curs de Mindfulness. Primer de tot per aconseguir anar 8 setmanes seguides a un espai per parlar de mi i de la meva filla i de com em sento. És molt interessant i molt terapèutic per tothom, això segur, però penso que pels pares i mares amb fills amb discapacitat que estem sotmesos a molt estrès i amb una càrrega, diguem, física i psicològica important, penso que és diguem, un oasis dintre del nostre món. M'ha anat bé per estar més tranquil·la, menys angoixada. Quan vaig començar el curs plorava cada dia. I ara fa molt temps que no em passa això perquè sóc capaç d'anticipar-me a aquests pensaments supernegatius i veure que sóc més feliç i que tot és molt més fàcil del que creu el meu cap. Continuo practicant, no tot el que caldria, però bueno, tinc una informació que tinc al cap i de tant en tant vaig recorrent a ella. He après que si les coses no van bé no passa res i que sempre pots tornar a començar i tornar-ho a intentar. Estic molt més tranquil·la i més relaxada. Jo el recomanaria d'ús obligatori.